Quan fa que no l'obris? A veure... 20 anys. 20 anys? I no l'has revisada? Sorpresa! Mira. Mira que tenim així. Què? Guapo? T'assembles molt a ell. Mira, tiene un condó. Ah, tio! Ah, merda! M'ha tocat! Paco, che, digues què? Pesa la mà. No es pixa a la mà! No, per què? Perquè hi ha persones, el Perellonet està ahí. Però tu què te penses que tens? Una polla radioactiva o què? Paco! I la família? Quina família, Paco? A veure. No sé, va ser tot molt precipitat, no hi hagué cap cerimònia. Precipitado i 3 anys morint-se. Sí, però al final, Paco, al final es va precipitar l'última setmana. L'has posat al nínxol amb la mare, no? En un altre. Paco, no era pels diners, era pel gest. Estan morts! De què tens por? De que es barallen? No pareix així, Paco. Un dia la teva pel·lila es posarà blaneta com una passa i es farà tot igual. Paco, jo t'he dit tantes coses. Ojo, t'advertís que ni una llàgrima que t'esgarre per la meitat com un conill. Jo volia compartir amb tu. Compartir, sí, cal compartir. Compartir dius tu i ets incapaç de compartir ni una puta anxova. Home, hauria dit que era l'anxova. Sí, clar que no és l'anxova. 1000, me'n puc comprar 1000 d'anxova. Ojo en plorar, que aquí el que està fotut soy yo. Ojo, Verde, tinc fam. Sé que ho vas passar malament. De veres, ho sent molt. Se'n va fer gran. La casa, quan te'n vas a... Xin. Ai! Pots demanar-me el que necessites. Amics. Germans. Ai, mira, sí, que vull matar-te, fill de puta! A la